Tenim previst anar a veure la clarinetista Nat Cohen el proper 4 de novembre al Conservatori del Liceu, un dels concerts programats en el 56è Festival de Jazz Barcelona 2024. Vindrà amb el seu Quartecinho i hem preparat una selecció de temes dels dos discos que tenen gravats. Quartecinho del 2022 i Quartecinho Bloom d'aquest 2024.
La sempre estimulant Nat Cohen. Sí, sí, aquí amb un grup molt ben conjuntat, que saben molt bé el camí que estan fent, una Sí? música força relaxant, ho fan molt fàcil, molt fluid Mhm. i, evidentment, dins d'una estètica bonica, per dir-ho d'alguna manera. Sí, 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 fàcil, fàcil, que entra música per tots els públics. Vull dir, la Cohen quan toca, toca per tothom, Mhm. no toca per quatre privilegiats, toca per tothom, realment, ella. Mm. Jo crec que sí, que és una cita Sí, ineludible, aquest 4 de novembre, que hi anirem, no? Vull dir, el 4, que ens esperin sí, allà, eh? sí, sí, sí. Sí, sí, això no ens ho hem de perdre. Molt bona instrumentista era, molt, Sí, molt bona, és molt molt bona. bona, molt rica, amb molts matisos, amb molta capacitat. El Quartecinho neix el 2022. Han gravat fins avui un parell de discos. Aquí a la Cohen l'acompanyen el Víctor Gonçalves, piano, acordió, Fender Rhodes, el James Shep, vibràfon i percussió, i tal Maxiac, contrabaix i guitarra. I amb aquests tres músics, ella ja havia treballat abans en la Nat Cohen Tented, un dels grups que havia organitzat, en el disc triple Helix del 2019. Tots tres discos i bona part de la discografia de la Cohen estan gravats pel segell Anzic Records, del que ella n'és cofundadora, i que promociona sobretot a joves músics israelians, encara que el seu abast és més ampli, en quant a músics i estils. Vull dir, no tot acaba amb el klezmer Mhm. i amb quatre músics israelians, sinó que la cosa s'amplia. La vinculació de Leonard Cohen amb la música brasileira i altres compositors llatinoamericans ja la podem trobar el 2003 en el seu Choro Ensemble. Allà interpreten majoritàriament la música del Jacob do Bandolim i del Pixinguinha, dues llegendes del Brasil. A Claro Oscuro, el 2012, i Luminosa, el 2015, també hi trobem un ampli repertori de compositors brasilenys i la participació de destacats músics del país, per exemple, doncs el Romero Lubambo o el percussionista Gilmar Gómez. Encara que el nucli central el fan el teclista Jason Lindner, el baix Joe Martin i el bateria Daniel Friedman, que són tres músics amb els que ella ha treballat sovint, i sovint l'han acompanyat des d'uns quants anys abans. Outra Coisa és un disc del 2017 també, en el que fa un homenatge a la música del Moacir Santos. No el conec, però és un disc que em faria goig de trobar. Seguim? Seguim, seguim. Sí, Hem, sí, aquests músics talentosos són molt grats d'escoltar. hem escoltat un tema del primer disc, que ara n'escoltarem un parell, el primer es deia Birde, i ara n'escoltarem un parell del segon, i que és el més recent, d'aquest 2024, el disc és el Quartecinho Bloom. El primer tema d'aquests dos que escoltarem ara serà el Trinkle Tinkle, del Thelonious Monk, i aquí ja comencem a veure la seva versatilitat, que fa que la seva música sigui molt, molt àmplia.
Doncs jo crec que sí que pot ser un bombonet, aquest concert. Sí, sí, sí. A més, és que és un grup absolutament distintiu, molt original, molt original. Molt Aquesta peça original, del Monk mateix està fantàstica. és molt rica. La música Sí, de l'Anat m'agrada. Cohen és riquíssima. Té una tècnica tan Sí, fàcil, tan fluida. El seu timbre és molt maco. sí, sí. I aquesta interpretació que fa, extrovertida, sense condicionants. Sí, Vull dir que qualsevol interès musical que tingui, i en són molts, doncs I sobretot és que els fa accessibles per tothom. Vull dir, és una música molt disfrutable. sí. Que m'està agradant Sí, força. Sí. no, estic segur que ens ho passarem molt bé el 4. Hem parlat de la seva vinculació amb el Brasil, però ja dic, els seus interessos musicals no acaben aquí, ni molt menys. La seva música és molt més rica i en trobem bastants exemples en els seus discos. El 2009, un directe en el Village Vanguard, interpretant la música del Benny Goodman, en el centenari del seu naixement. Fantàstic, és un disc fantàstic, és una festa. Després hi trobem també un directe a Hillsburg amb el Fred Hersch, un duet. O un que vas presentar també tu, que aquest sí, amb el supergrup Artemis, allà està amb la René Sí, Rosnes, ui. és un bon disc, Ui, també. fantàstic. I també Fantàstic aquest grup, també, sí. és un grup boníssim, un grup Sí, de senyores que en saben molt. I és allà també la Cecil McLaurin, salvant. I bé, doncs aquests 3 que he dit ara, doncs hi són en el blog. Vull dir, l'únic que heu de fer és repassar-lo. Si repasseu el blog, mentre sí, sí, espereu sí, el dia del sí. concert, www.saxofonbcn.wordpress, acabat en 2s.com. Allà hi trobareu aquestes 3 entrades, perquè jo recordi aquests 3. Un parell de temes més per acabar del primer disc Quartecinho, Flevo i Louisina. Que segueixi la festa. Que segueixi la festa.
fantàstic. Que sí? Que ens ho passarem de Molt morte? bo, molt bo. Segur, seguríssim. Jo estic segur que sí. De vegades estàs escoltant un disc que dius, ostres, és molt bo i dius, bé. Potser de vegades tens el dubte de si els músics aquells realment el que estan fent els hi ve més de gust o menys, no ho saps. Però aquí no tens cap dubte. Aquí no tens cap dubte. Tots 4 músics estan tocant contentíssims de tocar. I això es veu. I molt bons, molt bons. Són bons. Sents un pianista estupendo. Estupendo. Sents un platòric. No, són platòrics. Que jo sàpiga en tenen 2, alguna actuació en directe també deuen tenir, però 2 discos, i entenc que en bona llei el repertori del concert serà basat en aquests dos discos. A mi potser m'agrada lleugerament més el primer, potser és perquè l'he escoltat més. El segon l'he escoltat menys, no? Ja. Però el primer, que és aquesta part última que hem estat escoltant, hi ha molta festa, hi ha molta alegria de tocar. Sí. Estupendo, avui he disfrutat moltíssim. És que entra molt bé, l'Anat Cohen, la veritat és que entra molt bé amb moltes coses diferents, i a més és que dius, bueno, Brasil, sí, diu Brasil, sí, però moltes altres coses, vull dir, aquí no hi ha només aquella catxassa, no, aquí hi ha moltes coses, vull dir que està molt... darrere hi ha molta saviesa, Hi ha molta saviesa, i molta passió i moltes ganes de tocar, sí. Sí, jo crec que intenta fer-li la competència al germà, el trompetista, no? Que és una altra figura. Bueno, una altra figura. Són dos músics que fan coses ben diferents, però que els dos tenen el seu valor, sens dubte. No sé qui és més famós. Són gairebé de la mateixa collita, Sí, gairebé, sí. Hi havia bona llavor. En aquell moment allà a Israel hi havia bona llavor de músics, perquè després hi havia l'altre germà, el Yumal, que aquest no el coneixem, jo no l'he escoltat mai, em sembla, tocant l'alto.